Muriel Casals, Carme Forcadell i Josep Maria Viladabadal han estat els convidats d'Òmnium Cultural de Viladecans en l'acte d'aquest dijous. En un debat a l'Àtrium que els ha reunit a tots tres per primer cop, han parlat sobre la consulta sobiranista del 9 de novembre. Casals ha remarcat la importància que hi hagi una gran participació, més enllà del sentit del vot. Assegurar que serem molts els que votarem i nosaltres no amaguem que voldrem que votem que sí i que sí, però els que volen votar que no o que sí i no estan convidadíssims. El referèndum té significat democràtic si hi participem els que volem opcions diferents. La presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana assegura que l'entitat treballa perquè l'11 de setembre la gent torni a sortir massivament al carrer i garantir així l'èxit del 9-N. Hem de fer que l'11 de setembre sigui un èxit aclaparador, perquè com més èxit tinguem l'11 de setembre, més estarem a prop de la consulta del 9 de novembre. Senzillament hem de fer això, treballar perquè l'11 de setembre sigui molt i molt i molt massiu i demostrar contínuament la nostra voluntat de que volem votar. En el debat també s'han tractat qüestions com les relacions amb l'Estat espanyol i amb la Unió Europea o el finançament d'un possible estat català independent.